L'home i els éssers vius estan envoltats d'oxigen, que és una part integrant de l'aire. Encara que no ho percebem, el nostre cos requereix un subministrament constant d'oxigen. Podem viure gairebé un mes sense menjar, gairebé una setmana sense beure, però sense oxigen morirem en pocs minuts. De tots els elements que necessitem per a viure, és el més essencial. Els àtoms d'oxigen es combinen per parelles per a formar molècules d'oxigen pur, O2. L'oxigen comprèn una cinquena part de l'atmosfera. És molt actiu químicament i es combina amb gairebé tots els elements. Quan es combina amb carboni es produeix diòxid de carboni i energia. L'energia de ràpida combustió d'un llumí i la de lenta combustió del nostre interior són l'energia de la vida. La flama durarà mentre rebi carboni del llumí i oxigen de l'aire. El diòxid de carboni no és d'utilitat i és expel·lit com a deixalla de la combustió. En la vida animal es produeix el mateix fenomen. Els animals reben carboni del sucre dels aliments. En aspirar, l'oxigen penetra en el cos, després de la qual cosa el diòxid de carbó no és expel·lit com a deixalla. Aquest procés es diu respiració. Al nostre voltant abunden els animals. Observant els seus diversos sistemes respiratoris comprendrem el problema que, com nosaltres, han d'enfrontar-se per a proveir-se d'oxigen. L'oxigen en dissolució impregna les mars i les aigües dolces, on també viuen animals. El parameci és un protist, un organisme unicel·lular amb un sistema respiratori molt senzill, que no necessita fer cap esforç per a absorbir oxigen, perquè les molècules d'oxigen de l'aigua travessen la seva membrana. L'oxigen es consumeix a l'interior de la cèl·lula, de manera que el flux és constant a fi de mantenir equilibrada la concentració de tots dos costats de la membrana. Aquest moviment d'una àrea d'alta concentració a una àrea de baixa concentració es diu difusió. El diòxid de carboni recentment format que es concentra dins de la cèl·lula es difon cap a l'exterior de la mateixa manera. Si el parameci penetra en una àrea on no troba aliment o on escasseja l'oxigen es va cap a una altra part. Les cèl·lules individuals que constitueixen el cos d'un peix no són tan afortunades, perquè es compten per milions i necessiten que li reparteixen l'aliment i l'oxigen i li recullin les deixalles. L'encarregat de fer-lo és el sistema circulatori. La sang, que passa a través de les brànquies, actua com a vehicle de transport. En les brànquies la sang passa molt prop de la superfície. I l'intercanvi d'oxigen i diòxid de carboni té lloc a través d'una membrana respiratòria. La membrana respiratòria està disposada en tires superposades d'un teixit fi i delicat. Això proporciona la superfície suficient perquè s'efectuï la difusió. El propi peix exerceix un paper vital per a la seva respiració, perquè respira empassant aigua i obrint les gales perquè passi per elles. Si traiem un peix de l'aigua, morirà per falta d'oxigen, tot i que l'aire conté 40 vegades més oxigen que l'aigua. Per què no pot respirar el peix en aquest ambient tan ric en oxigen? Una raó és l'asfíxia.
Sense l'aigua, els teixits de les brànquies es repleguen reduint l'àrea d'intercanvi de gasos. La segona raó és la deshidratació. Les molècules d'oxigen i diòxid de carboni han d'estar dissoltes en aigua per a travessar la membrana respiratòria que ha de mantenir-se sempre humida. Perquè quan s'asseca, els gasos no poden travessar-la. Si no és retornat a l'aigua a temps, el peix morirà. Evitar que la membrana s'assequi és més problemàtic per als animals terrestres. Com l'home, el cuc absorbeix aire ric en oxigen. En aquest cas, l'aire existent entre les partícules de terra. El cuc ha de mantenir la seva pell humida perquè tota la seva superfície funciona com a membrana respiratòria. I això només pot fer-ho vivint en sòls humits. Si nosaltres tinguéssim la membrana respiratòria en una zona externa del cos s'assecaria ràpidament. Això s'evita tenint-la a l'interior on es manté humida. Els amfibis, rèptils, ocells i mamífers disposen de pulmons tancats en la cavitat toràcica. En els éssers humans els pulmons estan situats sota les costelles just damunt del diafragma que és un múscul. Un conducte amb sortides pel nas i la boca connecta els pulmons amb l'exterior. Els pulmons són elàstics. Quan inspirem, els músculs de les costelles, i especialment el diafragma eixampla la cavitat toràcica i els pulmons s'expandeixen. L'aire de l'exterior entra llavors equilibrant la pressió. Quan expirem, els músculs de les costelles i el diafragma es relaxen, retornant als pulmons i la cavitat toràcica, a la posició de descans i expulsant l'aire. Per a comprendre millor el sistema respiratori humà, podem seguir la trajectòria d'una molècula d'oxigen, representada per aquest punt blanc. En eixamplar-se la cavitat toràcica i els pulmons, la molècula és empesa cap al nas. El pèl que cobreix el seu interior impedeix el pas d'altres partícules de l'aire. Una vegada depassat aquest filtre, entra a la cavitat nasal, on l'aire passa per una sèrie de 3 envans. Aquí observem una sobtada elevació de la temperatura. Totes les superfícies estan recobertes d'una membrana mucosa amb abundants capil·lars que transmeten la calor de la sang a l'aire. Aquesta membrana que trobarem fins al final del nostre recorregut segrega una mucositat que serveix per a retenir partícules i humitejar l'aire. La mucositat es mou lentament sobre uns cilis ondulants que la porten cap a la gola, on la partícula mucosa és empassada. En aquesta secció transversal microscòpica veiem els cilis en moviment. Deixant enrere la cavitat nasal, entrem en la faringe. Passem pel costat d'una gran obertura que condueix a la boca. Podríem haver entrat per la boca, en comptes de pel nas, però ens hauríem perdut l'escalfament, l'humidificació i el filtrat que té lloc en la cavitat nasal. Els aliments i l'aire passen per la part inferior de la faringe. Més endavant el conducte es divideix. Els aliments passen per l'esòfag i l'aire per la laringe. Quan l'aire pren el camí equivocat i penetra en l'esòfag, l'estómac el fa tornar al rot. Però si el menjar o la beguda penetren per la laringe cap als pulmons, podem tenir un greu problema. Aquesta possibilitat queda reduïda gràcies a l'epiglotis, una part de la laringe que penetra en la faringe. Aquest cartílag funciona a mode d'escotilla. Quan en passem, l'epiglotis tanca la part superior de la laringe. Quan l'aliment ha passat, s'obre una altra vegada. Aquesta acció és visible en els homes pel moviment de la nou.
Algunes vegades l'aliment travessa l'epiglotis i arriba al conducte equivocat, desencadenant un moviment reflecteixo que obliga a expulsar-ho. Com hem vist, l'epiglotis és una extensió de la laringe, cartílag que uneix la faringe a la tràquea. En el seu interior hi ha un parell de lligaments denomenats cordes vocals, enganxades a elles, i al cartílag adjacent hi ha uns músculs. Quan els relaxem l'aire passa a través de la laringe. Quan els contraiem les cordes estiren. I si respirem, vibren originant un so. Canviant la tensió muscular de les cordes produïm els sons que la llengua i els llavis converteixen en paraules. Sota la laringe està la tràquea. D'ara endavant el camí queda lliure. En la membrana mucosa, els cilis es mouen en direcció oposada. La pols atrapada ha de ser expulsat cap amunt fins a aconseguir la faringe. La tràquea es manté oberta per mitjà d'uns anells cartilaginosos. Al final es divideix en dos conductes, els bronquis dret i esquerre, per on la nostra molècula penetra en el pulmó. Els bronquis es ramifiquen una vegada i una altra. Dels conductes més petits neixen els bronquíols. Aquests es ramifiquen al seu torn i acaben en raïms de microscòpics sacs d'aire anomenats alvèols. En aquesta ramificació trobem les últimes restes de la membrana mucosa. En entrar en els alvèols, la nostra molècula arriba finalment a la membrana respiratòria formada per la prima paret dels alvèols. Reptant per la paret interior veiem un macròfag, que representa l'última defensa del cos contra la brutícia de l'aire. Quan una partícula estranya travessa totes les barreres. Els macròfags, un tipus de glòbuls blancs de la sang, s'encarreguen d'eliminar-les. Així, desapareixen partícules de pols, sutge i bacteris. Durant el nostre viatge, la calor i l'humitat han augmentat. D'aquesta manera el cos prepara l'aire per a la seva entrada en els alvèols, perquè ha de mantenir la humitat de la membrana respiratòria. En els alvèols, les condicions són perfectes per a la difusió de gasos. Apinyats als nostres pulmons hi ha prop de 700 milions i mig d'alvèols. Aquests diminuts sacs d'aire, aquí en secció transversal microscòpica, proporcionen al teixit pulmonar un aspecte esponjós. Els espais majors són tubs bronquials i vasos anteriors. La superfície total de la membrana, totes les parets de tots els alvèols, cobriria una àrea d'uns 90 metres quadrats. Aquest espai és més que suficient per a difondre l'oxigen i el diòxid de carboni necessari per a aprovisionar de combustible als 100 bilions de cèl·lules del cos humà. El sistema de transport entre la membrana respiratòria i les cèl·lules del cos és la sang. Entrellaçat amb els conductes bronquials dels pulmons, està el sistema circulatori, la xarxa de vasos sanguinis del qual arriba fins a l'últim racó del nostre cos. I tots els camins es reuneixen en el cor, la bomba central a través de la qual flueix la sang. Això és un glòbul vermell, cèl·lula específicament destinada a transportar més oxigen i amb major rapidesa que qualsevol fluid. Per les venes, artèries i capil·lars circulen 25 bilions de glòbuls vermells que constitueix la part principal de la porció sòlida de la sang. La porció fluida és el plasma. Seguirem a un glòbul vermell en el seu camí a través del circuit típic. Començarem en el costat dret del cor. El nostre viatge s'inicia amb un batet.
El primer destí és un pulmó. Aquí el camí es ramifica conduint la sang a través dels vasos sanguinis més petits, els capil·lars que envolten cada alvèol. En el seu interior la molècula d'oxigen es dissol en la humitat i es difon a través de la membrana respiratòria, penetrant els capil·lars al mateix temps que el glòbul vermell passa pel mateix alvèol. La molècula d'oxigen, igual que moltes altres, s'enganxa en el glòbul vermell i intensifica el seu color. El glòbul així oxigenat torna al costat esquerre del cor, completant així el seu primer circuit. El cor envia la sang novament a l'exterior, aquesta vegada per a subministrar l'oxigen al cos. Una vegada més, la sang es dirigeix cap als capil·lars que al seu voltant les cèl·lules estan cremant oxigen i creant concentracions de diòxid de carboni. Quan el glòbul vermell aconsegueix les cèl·lules que contenen menys oxigen que la sang, difon la seva càrrega d'oxigen. Al mateix temps, part del diòxid de carboni es difon pel corrent sanguini procedent de la concentració exterior i és recollit per les cèl·lules sanguínies del plasma. Ara torna al costat dret del cor, completant el segon circuit. I des d'aquí comença de nou. Torna al pulmó. Els capil·lars que envolten un alvèol, on allibera el diòxid de carbó i recull oxigen. Una molècula de diòxid de carboni es difon en un alvèol des d'un capil·lar exterior i surt del sistema respiratori pel mateix camí d'entrada de l'oxigen. Quan expirem l'aire, és expulsat a través dels tubs bronquials, dels bronquis i dels pulmons. L'aire penetra en la tràquea, puja per ella, travessa la laringe, passi entre les cordes vocals i per l'epiglotis, puja per la faringe, entra a la cavitat nasal, depassa el pèl del nas i surt a l'exterior. Inspira. Expira. Entra oxigen. Surt diòxid de carboni. Respirem unes 14 vegades per minut. Just que la nostra respiració està controlada pel sistema nerviós autònom. No ens hem de preocupar-nos per això. Adormits o desperts, els impulsos nerviosos són llançats automàticament des del cervell als músculs respiratoris. Aquí i aquí tenim sensors que detecten els nivells de diòxid de carboni. Si n'hi ha massa, passen la informació al cervell i augmenta la velocitat de la respiració per tal de reduir-ne el nivell. Durant les nostres activitats passem automàticament d'una respiració ràpida a una lenta, segons les necessitats de l'organisme. No obstant això, podem detenir la respiració, sempre que ho desitgem. Però no per sempre. El nostre cos no tolera la falta d'oxigen durant molt de temps. Algunes persones poden contenir la respiració fins a 4 minuts. De tant en tant el sistema nerviós autònom no funciona bé. El singlot és un problema corrent, es produeix perquè s'està enviant un senyal nerviós incorrecte al diafragma, fent que es contregui a d'aixora. Moltes persones recorren a cures populars que solen implicar un ensurt. Però generalment el singlot desapareix per si sol en pocs minuts. La tos és un altre procés autònom, tot i que també en pot ser controlada. Aclarir-se la gola és un tipus de tos controlada i menys violenta, que s'usa com a estratègia més social. També raspem una mica per cridar l'atenció, per exemple abans de començar un discurs. A la tos hi intervé la part inferior del nostre conducte respiratori. El seu propòsit és eliminar les obstruccions i expulsar els cúmuls de mucus dels pulmons i de les vies respiratòries inferiors. El fum del tabac és el primer que indueix a tossir. El mateix problema es dona en els conductes respiratoris superiors, principalment en la cavitat nasal, quan aquesta àrea es congestiona o s'irrita.
Esternudem. Si s'irrita o s'infecta, el nas pot començar a degotar. Aquesta és una altra funció respiratòria. Quan estàs assegut, especialment si et trobes cansat, la respiració és poc profunda. El nivell de diòxid de carboni dels pulmons comença a pujar, lentament. Els sensors detecten l'augment. I si puja prou envien el missatge al cervell per a corregir la situació. El que es requereix per a expulsar aquest excés és una inspiració molt profunda. Aquesta és la funció del badall. Hi ha un altre tipus de badall, la funció del qual no han desxifrat encara els científics, és el badall social. Quan una persona badalla, unes altres badallen també. Ningú sap per què. Com ja hem vist, les membranes respiratòries tenen una superfície major de la qual necessitem normalment. Això és el que necessitem per estar dempeus. En un exercici intens utilitzem una part major. Però és encara més útil quan el cos combat una malaltia respiratòria. En malalties com la pulmonia o l'emfisema, la membrana respiratòria resulta destruïda. No obstant això, fins i tot després de perdre la meitat dels pulmons podem comportar-nos d'una manera relativament normal. Les membranes mucoses i els macròfags són bastant efectius deslliurant-nos de les substàncies tòxiques de l'aire. Però la millor manera de reduir els riscos de refredats o d'inhalar contaminants és usar el sentit comú. Quan fa fred, cal abrigar-se. I sempre que sigui possible convé no respirar aire contaminat. Una de les coses que les membranes mucoses no són capaces de contrarrestar és el volum d'aire contaminat i inhalat per un fumador. Com que el fum passa sense problemes per la cavitat nasal, la membrana mucosa recull tota la càrrega de partícules, la qual cosa fa que s'irriti i s'inflami. Si la pol·lució arriba fins als alvèols, els macròfags es multipliquen en un intent d'eliminar la càrrega tòxica. Amb el temps, les membranes mucoses comencen a col·lapsar-se. Les cèl·lules ciliades moren i són reemplaçades per cèl·lules llises, sense l'impuls dels cilis. Les partícules mucoses s'acumulen en glomèruls que la gravetat empeny cap a l'interior dels pulmons, obstruint o restringint el flux d'aire i desencadenant la tos del fumador. Si es continua fumant, les mucositats comencen a tapar els bronquíols. L'aire no pot sortir. Els alvèols estan closos i els pulmons no poden exhalar. Això és un emfisema. Les parets alveolars comencen a desintegrar-se i la membrana respiratòria queda destruïda. Com el pacient perd la capacitat d'exhalar, la quantitat d'aire que pot aspirar disminueix i respira de forma entretallada i ràpida. En les etapes finals han de portar una màscara d'oxigen. Queda tan poca membrana útil que ha de ser assistida per una aportació artificial d'oxigen enriquit. La membrana respiratòria destruïda no pot recuperar-se encara que es deixi de fumar. En aquest avançat estat, el malalt d'emfisema està tan afeblit que un simple refredat pot ser fatal. Com més aviat millor deixi un de fumar, millor. En deixar de fumar es deté la destrucció i comença la reparació. Els macròfags ja no estan sobrecarregats i la tos desapareix. Anys de molt fumar requereixen anys de reparació. Però encara així el sistema respiratori no tornarà a ser com abans de començar a fumar.